Català per a extraterrestres. Una expedició científica ha arribat a un planeta desconegut. Allà han trobat una estranya pluja, fina i constant. Senyors, prepareu els impermeables. Sembla que vol ploure. En això li dic fer 4 gotes. I de jo, un plogim. També se pot dir pluja de pastor, pluja menuda, plovisqueig, ruixim. Al meu poble en diuen brusquina. A mi m'agradaria sentir com ho diu la senyoreta Sanxís. Cameta d'aranya. Cama d'aranya? Si això només ho diuen a Mallorca i tu ets valenciana. Sí que és una aranya, sí. A tu el món de dialectes. Que no s'escapi!